una reforma fiscal que té un gran doble objectiu. D'una banda, tornar als ciutadans part del gran esforç realitzat durant aquests anys per superar una greu situació de crisi econòmica i d'una altra, i també molt important, apuntalar i estimular el creixement econòmic que viu avui la nostra comunitat per aconseguir majors taxes d'ocupació. Una reforma fiscal per estimular i fomentar l'estalvi i també el consum mitjançant la reducció dels tributs directes que afecten a la renda disponible. La veritat és que... Que creemos que la enseñanza del inglés será la lengua vehicular dentro de 14 o 15 años en todo el mundo. Por tanto, lo que ha hecho el gobierno balear es adelantarse un poquito a las exigencias del 2030. Ya está, compartiendo la darrera transición.